Corbins compta amb 10 punts wifi gratuïts distribuïts per diferents punts del municipi. Un nou servei que permetrà potenciar l'arrelament i el repoblament i facilitar també el teletreball, molt present en l'actual context de crisi de pandèmia. Corbins compta des d'aquest divendres amb 10 punts wifi gratuïts en diferents indrets del municipi gràcies a la iniciativa Wi-Fi for EU, un programa de la Comissió Europea que ha comptat amb una inversió de 15.000 euros i que suposa una continuació de la implantació de la fibra òptica a tot el municipi. Amb l'arribada d'aquest servei gratuït, Corbins fa un pas endavant molt important en dos dels seus objectius, l'arrelament i el repoblament. L'arrelament perquè tenim moltes persones nouvingudes, sobretot amb campanya de la fruita, que estan molt connectades amb les seves famílies i d'aquesta forma ho podran fer a gran velocitat i poder estar en contacte permanent. I el que volem també és que les empreses que tenim al poble estiguin ben connectades perquè ho necessiten per projecció i augment de les seves feines. També pensem que serà aquest reclam per famílies que volen marxar de les ciutats i instal·lar-se en zones rurals, com és nosaltres, perquè veuen que hi ha unes condicions per poder millorar el seu estat de vida. A més, la implantació d'aquest nou servei permetrà facilitar el teletreball. Nosaltres el que hem de fer és donar aquesta seguretat, i més ara amb el teletreball i els confinaments, que han pogut comprovar, en aquest cas també patir el tema dels confinaments, i d'aquesta forma han pogut treballar des de casa, des que tenim la xarxa d'Adamo, en aquest cas de la fibra òptica instal·lada a tot el municipi. I ara això és un més a més per a aquests estudiants i joves que estan més als pobles, que al final fan més vida social a casa nostra i d'aquesta manera amb més qualitat i amb més bon servei. La xarxa wifi gratuïta es pot gaudir en espais com l'Ajuntament i la plaça de la Vila, el pavelló i les piscines o la sala Coliseum, entre d'altres.